Bon dia a tots en aquest taller d'introducció a la Viquipèdia que organitzem des de la secció de Biologia i Computacions de Bioinformàtica i Genòmica de la Societat Catalana de Biologia. Abans de començar i mentre esperem que potser algunes persones més s'uneixin al taller, m'agradaria passar-vos un vídeo que explica molt breument, un minut i mig, què és la Societat Catalana de Biologia, i amb la intenció de que us animeu a fer-vos socis si no ho sou, té moltes avantatges. Per tant, el que primer que faré és passar aquest vídeo i després ja anirem directament al taller. Segon. La Societat Catalana de Biologia és una societat científica filial de l'Institut d'Estudis Catalans amb més de 100 anys d'història i més de 1.700 socis, que té per objectiu potenciar la recerca que es fa a les terres de llengua i cultura catalanes en el camp de les ciències biològiques i difondre-la a la societat. Es va fundar l'any 1912 amb el nom de Societat de Biologia de Barcelona i actualment té la seu a l'antiga Casa de la Convalescència, seu també de l'Institut d'Estudis Catalans. Tot i que la Guerra Civil i el franquisme en van estroncar l'activitat, l'any 1962 es va reactivar amb el nom de Societat Catalana de Biologia. L'any del seu centenari, el 2012, la Generalitat de Catalunya va reconèixer la tasca de l'SCB atorgant-li la Creu de Sant Jordi. S'estructura en seccions territorials i seccions especialitzades en diferents àmbits de la biologia. Les seccions organitzen jornades anuals i conferències adreçades tant a la comunitat científica com a la societat en general. Una de les activitats més destacades és la Nit de la Biologia, la celebració anual durant la qual es lliuren els premis SCB. La SCB publica la revista anual Treballs de la Societat Catalana de Biologia des del 1913 i és impulsora d'iniciatives com el projecte Biogenoma i la Bioagenda. La biologia és intrínseca a la societat. Per això, la tasca de la Societat Catalana de Biologia és clau perquè els ciutadans i les ciutadanes tinguin coneixements i criteri en aquesta matèria. Moltes gràcies, Rodoní, per la introducció. Bé, també moltes gràcies a la secció de Bioinformàtica Genòmica, com tota la Societat Catalana de Biologia i a l'IEC, per tenir l'ocasió de compartir amb vosaltres aquest que serà aquest taller. Serà més o menys dues hores, a un ritme tranquil. Al final, aquest taller és una adaptació del que, com ha explicat en Rotary, doncs, anualment estem fent amb els estudiants de l'assignatura de Bioinformàtica de Pompeu Fabra, no? Doncs, bàsicament, presentarà el que seria aquests tallers que ja fem amb ells durant cada any, a un format que espero que sigui del vostre interès, no? Pel que he vist de les vostres respostes i del registre, no? Un 70% de vosaltres doncs, no ha editat mai la Viquipèdia, no? Entenc que tots som usuaris, no? Però no serem editors, no? Un 70% mai, de vosaltres no ha editat mai, i llavors un 20% doncs un poc, no? I a la resta sí que ho heu fet i voldria millorar-ho, no? També a nivell d'expectativa, intentaré que donar una mica per tots els vostres perfils, però tenint en compte els nombres, intentaré fer una cosa molt inicial i que serveixi també, sobretot per la gent que és més novella, no? Però tot i així, espero també que pugui dir coses que us pugui interessar a tothom, no? Algunes qüestions a nivell de format d'aquest petit taller, no? Com que sou molts, no? També tenim el tema virtual, tot això, no? El que farem, bàsicament, serà una miqueta no sé com traduir-ho en català, que és un error de part meva, com seria un hands-on, Jo aniré ensenyant-vos com seria l'edició de la Viquipèdia, tot això. Esteu veient la pantalla, si no m'equivoco, no? Una boleta de típica boleta de Viquipèdia, doncs bé, jo aniré ensenyant-vos coses, aniré provant, no? I a mesura, quan passi un cert temps, doncs també el que faré jo és aturar-me,
veure com esteu, i si veig que vosaltres doncs, esteu encallats, doncs jo aniré mirant el xat, no? Com que no podré sempre mirar el xat, o sigui que només podré fer-ho en aquests intervals, no? Cap a la meitat, quan acabem la part que podem dir sigui més estrictament Wikipedia, perquè llavors farem altres projectes, llavors potser deixarem un petit moment per si algú té alguna pregunta concreta, això seria cap a, si tot va bé, cap a les 7, una mica més endavant, i llavors els darrers minuts sí que deixaríem plenament obert perquè pugueu fer preguntes orals, si ho preferiu. I això és, doncs jo ara començaré una miqueta, abans de res, una miqueta l'explicació pel que fa al projecte. Com ja veieu en pantalla, a més, enguany, com sabeu, hem fet el 20 aniversari. El projecte estrictament de Wikipedia, d'una enciclopèdia lliure, va fer els 20 anys del projecte general, el 15 de gener, inicialment només en versió anglesa, el 15 de gener, 20 anys, el 2001, o sigui, ja estem parlant de molts anys, i el 16 de març, també el 2001, va néixer la versió en català, el mateix dia també que la versió en alemany. Tot i que sempre hi ha la disputa, qui va ser de les dues, la que va ser número 2, no? Sembla que en català va ser la primera que va tenir un article, que és l'àrab, no? Que és el que hem pogut llegir en molts llocs. Molt bé, abans d'introduir-vos amb més coses, per intentar guanyar més de temps per a aquells que no us hagin registrat, anem, si veieu, tinc aquesta pestanyeta, i veiem a continuació el que seria la pàgina de Wikipedia. Com he anat abans, Wikipedia hi ha diferents versions lingüístiques, català, espanyol, anglès, francès, així, i el domini és Wikipedia.org. No sé si ho podeu veure molt bé, això és, si no, ho trobareu un poc al cercador. I les diferents versions lingüístiques estan precedides per un codi d'idioma. En el català, el codi d'idioma de dues lletres és K, o sigui, can.wikipedia.org, i directament us anirà la versió lingüística catalana. El que us explicaré avui és vàlid per la majoria de versions lingüístiques, però bé, l'èmfasi per motius obvis ja ho farem en català. Perfecte, doncs abans de res, com que no sé si vosaltres ja teniu un compte a la Wikipedia, us recomano que és que no ho hagi fet, en creeu un. Si mireu la pantalleta, a dalt de tot, hi ha el que es diu crear un compte, i aquí el podeu crear. Un detall important, que a vegades no hi ha prou consciència. De fet, a la Wikipedia, a part de llegir, també editar-hi, és possible fer-ho sense un compte. També és possible editar-hi de forma anònima. En la majoria de pàgines, excepte algunes estan en això. Però la qüestió és que si per vosaltres és important l'anonimitat i la privadesa, encara que sembli paradoxal, és millor que feu servir un compte. Per què? Perquè si no feu servir un compte, si no heu registrat un compte, l'empremta que deixeu, la modificació que feu a una pàgina hi deixarà la vostra IP. La IP és un conjunt de quatre nombres, normalment ara, i al final pot veure's d'on us heu connectat. O sigui que, sigui com sigui, doncs és millor que utilitzeu, us recomano tenir un compte. Aquí teniu com fer-ho, teniu un usuari. Si no en teniu un, ara possiblement haureu de provar fins que en trobeu un que no s'hagi agafat, no? Una contrasenya, torneu a confirmar-la i també és recomanable que poseu una adreça electrònica. No? Per què? Perquè si no poseu una adreça electrònica i heu creat un usuari, el risc és que si perdeu la contrasenya no podreu recuperar-ho. D'acord? O alternativa, si per algun motiu no haguéssiu deixat adreça, podeu ficar-ho. No? Llavors el captcha i tot això, i a continuació doncs, creeu un compte. Doncs ara, per aquells de vosaltres, com que no sé si ja en teniu o no, deixarem uns poquets minutets mentre ho feu, això, crear un usuari, una contrasenya i tot això, i mentre us explicaré una miqueta de curiositats que poden ser del vostre interès. O sigui, deixarem uns 2 o 3 minuts mentre fem això, jo explico altres coses. Important, no? Una menció, El nom d'usuari és una opció que sigui un nom que reflecteixi qui sou, o qui no, etcètera, etcètera. Això és una decisió personal que heu de prendre, també, al final. Si pots que sigui un àlies, que sigui el vostre nom, tot això. Tingueu present que això, abans de res, tot allò que s'editi a la Wikipedia és públic. O sigui que també els principis de Wikipedia també és el treballar en obert, treballar de forma transparent. O sigui, també allò que editeu i amb el vostre compte també serà públic. O sigui, no ho oblideu.
Molt bé. Mentre feu això, que és que no ho hagiu fet, jo el que faré és explicar-vos una miqueta de curiositats. No? Com ja hem dit, bàsicament, doncs, hem fet ara el 20è aniversari i una de les confusions més habituals que hi ha és pel que fa al seu nom. No? Perquè hi ha Wikipedia, què és tot això? No? De fet, Wikipedia és el nom del projecte, independentment de la seva versió lingüística, però ja als començaments de tot això es va prendre la decisió d'intentar, bé, a aquelles comunitats lingüístiques que creem amb diferents versions de l'enciclopèdia, poguessin, doncs, també adaptar el nom, o sigui, per fer-se el més propi. I en algun moment, el 2003, ja molt de temps, doncs, 2 anys després, doncs, es va decidir que la gent que estava dedicant en aquell moment a Wikipedia en català, doncs, de donar-li en català Wikipedia, traduir-ho com a Wikipèdia, no? Si esteu interessats, us puc passar, per exemple, un enllaç al final de... us passa potser pel xat, una miqueta la curiositat de per què això del nom. I bé, sé que això porta moltes confusions i quan estem parlant de Wikipedia, per defecte no ens referem tant en B com en W, no ens referem a una versió en concreta. O sigui que si volem especificar una versió lingüística hem de dir Wikipedia en català, Wikipedia en anglès, etc. Sé que això és una miqueta confós, però és així, simplement perquè a vegades això porta a confusions, no? Molt bé, doncs, mentre estem fent això, una altra cosa que és important, que és a nosaltres que ens importa el que seria la llengua catalana, no? És una miqueta en quina situació ens trobem respecte a la diferent a altres llengües, als visitants, etcètera, etcètera, no? Una cosa que podem mirar de les diferents mètriques que hi ha, una d'aquelles seria, per exemple, el nombre d'articles. Ara mateix, la Wikipedia en català es troba en la posició número 20. Estem amb una miqueta menys de 700.000 articles i en comparativa, la primera, que és la versió en anglesa, doncs té ara mateix uns 6 milions, 700.000, una cosa així. I, per exemple, d'una llengua, podríem dir, proveren que, en certa manera, competim, doncs és l'espanyol que es troba en 1.700.000, una cosa així. No? Podeu veure, normalment estem al número 20, que tenint en compte també el nombre de parlants, no està malament, però òbviament doncs, hem de millorar molt més. I hem de millorar molt més no tant pel que fa el que seria el nombre d'articles, que òbviament sempre podem fer més, més i molt més, sinó pel que fa a les seves lectures. Us enganxo un altre enllaç, que és sobre estadístiques de Wikipedia, que si esteu interessats podeu trobar molta informació. On ens diu una miqueta pel que fa a les visites, no? Per exemple, aquí trobarem uns enllaços pel que fa a les visites de Wikipedia en català. Ho enganxo també aquí al navegador perquè ho podeu veure. I, mira, perdoneu, he enganxat una cosa abans del que tocava, però és una altra curiositat. Quins són els articles més llegits en la Wikipedia en català? Aquí veieu, això primer, doncs, no seria portada, això també és la cerca, que ho explicarem després, i llavors tenim Carles Puigdemont, Vegueria, etcètera, etcètera. Però bueno, si mireu, aquí podeu veure, hi ha moltes curiositats que són molt interessants, això eren per contingut, també podem per lectures, aquí, etcètera. Bueno, podeu estar una bona estona, no? Aquí, estem veient en català, per fer-vos una idea, ja surt automàticament a vivir en català, ens trobem que el lloc on majoritàriament es consulta la Wikipedia en català és a l'estat espanyol, on tenim uns 15 milions, i amb molt menys en altres llocs. Malauradament, la situació que ens trobem és que, tot i que això semblaria molt, doncs respecte al total, del que seria el total de visites, de pàgines vistes, són 15 milions pel que fa al català, però el total, si no m'equivoco, són vora 342.000. I d'aquestes, per exemple, d'aquestes 342 milions que es veuen de pàgines vistes a l'estat espanyol, només 15 milions són en català. I 257 milions
són en espanyol, no? I 47 milions en anglès. Això, si es podien fer diferents estadístiques, diferents coses, però si fem així, em sortia que som uns 2,5 milions de persones que semblaria que estan consultant com a ús prioritari la Viquipèdia en català. O sigui que ens falten molt més lectors. Això és un tema que és demàtic. Mentre que a nivell d'editors, segons aquesta eina que teniu aquí, doncs semblaria que en català doncs no estaríem tan bé, no estaríem tan malament, per exemple. Aquí ens sortiria, jo què sé, aquí veiem uns 597 o això, i em sembla que en castellà és 10 cops més, perquè fa lectors, doncs està la cosa bastant malament. O sigui, jo en aquest moment, doncs, aprofitant la vinentesa, us voldria encoratjar, doncs, sobretot a que en el vostre, quan feu servir, per exemple, l'escriptori, l'ordinador d'escriptori, feu servir eines, tingueu en català, feu servir eines com el catalanitzador o el català, per poder tenir en català, i si teniu mòbil, que cada cop més, de fet, és l'entrada principal per a la majoria de llocs, com és el cas de la Viquipèdia, de fet, podeu veure en aquestes estadístiques de per aquí, doncs que el tingueu configurat en català, perquè això importa, no? I si coneixeu també diferents catalanoparlants, propers vostres, que bé, doncs que facin servir eines com el mòbil o així, doncs que garantir ajudar-los que puguin tenir el català. Perquè això al final té un efecte molt important en l'especificitat de Viquipèdia i com veieu el món. Molt bé, crec que ja hem deixat prou temps per poder una miqueta veure la situació, poder entendre una miqueta, tenir curiositats, i ara entraríem al que seria pròpiament el taller de la Viquipèdia. Espero que tots vosaltres, els que no tinguéssiu compte, ja haguéssiu pogut tenir. I ara començarem. Sí, heu creat un compte. En principi, doncs, també podeu haver aprofitat per verificar el vostre correu electrònic arribat. I a continuació, doncs, crearem aquí a inici de la sessió. Inici de la sessió, entrem l'usuari, posem la contrasenya i comencem-hi. Cloc, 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 cloc. Esperem que s'obri. Molt bé. Perfecte, ja som aquí. Possiblement vosaltres esteu veient una cosa similar a aquesta, però no exactament igual. Jo juraria que, sobretot si és la primera vegada que hi heu entrat, esteu veient moltes coses vermelles, si no m'equivoco, no? I aquí, per exemple, veieu jo que tinc moltes coses blaves i lila i tot això. Per què? Doncs, com a vist, bàsicament, com a convenció de la Viquipèdia, els enllaços blaus són enllaços que ja existeixen, i, en canvi, els enllaços vermells són enllaços que no existeixen. Això ho veureu després. I tot allò vermell són coses per crear. Com que vosaltres us heu de començar, doncs moltes coses potser no les teniu en vermell. O sigui, quan cliqueu aquestes coses en vermell, us demanarà que ho creeu, no? Ara començarem. Abans de res, alguns detallets. Sempre que us perdeu, això a l'Equipèdia, en altres llocs webs, quan cliqueu a la boleta, sempre anireu a la pàgina principal. O sigui, si esteu en qualsevol altre lloc, esteu perduts, sempre que anem allà a la pàgina principal. Per altra banda, fixeu-vos aquí, hi ha aquesta barra lateral, hi ha diferents coses. Potser dels diferents llocs que hi ha, contactes, xats, dos llocs més destacats, que us diria jo ara, per exemple, és la taverna. La taverna és un lloc, encara que tingui aquest nom, sobretot d'ajuda. Sobretot si sou uns usuaris que acabeu de començar i no sabeu com adreçar-vos, teniu dubtes, doncs podeu anar aquí i, per exemple, a un d'aquests llocs que pot ser ajuda, doncs, bueno, demanar a la resta de la comunitat que us pugui donar un cop de mà. Com veieu, aquí hi ha diferents persones, diferents coses, etc. Per escriure-ho és molt fàcil. Hola, com es fa? Sí? Aquesta és una de les diferents formes d'ajuda que es pot fer. També us ensenyaré després altres formes per poder demanar ajuda a altres. Però bé, aquesta seria la forma que seria més oberta i on també gent podria participar. Perfecte. Clico la boleta, com que no he dit res, vaig aquí, i ara començarem ja a jugar una mica. De les opcions que teniu aquí dalt, la que farem, la que clicarem, és aquí que diu proves. Que si cliqueu aquí sobre, veureu que també diu pàgina de proves. I cliquem. I quan hi heu clicat,
Possiblement vosaltres us surti una altra cosa, eh? Com que jo ja fa un temps que ho faig, doncs ja no us ho mateix, però vosaltres, si us fixeu aquí, en comptes de modifica i no sé què, segurament, si és la primera vegada, us sort crea. Potser fins i tot us surti alguna cosa més, alguna plantilla o alguna cosa. Molt bé, ara, tot i que ho veieu diferent com ho fico jo, vosaltres cliqueu crea, i aquests que ja potser ho tinguessin modificar, i endavant. Molt bé. Encara a continuació, quan heu aplicat això, també la majoria de vosaltres, a part de sortir aquesta interfície que m'ha sortit aquí a mi, potser també us sortirà algun desplegable, alguna finestreta que us diu ara estem fent servir, podeu triar l'editor visual, l'editor no sé què. Això és una miqueta d'herència. La Viquipèdia, al principi, no era tan, podríem dir, no tan fàcil de fer servir i tenia un altre tipus d'editor, que seria editor de codi, que no era tan amigable, per dir-ho així, no? Ara, des, ja fa uns quants anys, potser ja 5 anys o així, fins i tot, doncs la cosa ja és molt més fàcil i hi ha un editor visual que seria tipus Word, tipus Google Docs, tot això, que es fa molt més amè a editar-hi, no? Òbviament, trieu OK i a partir d'aquell moment doncs, ja podreu començar a editar. Si us fixeu, aquest que comenceu, segurament, al mateix temps, aquí us sortirà això i sortirà un requadret. Si el veieu al requadret, marqueu amb el ratolí a sobre i el suprimiu. D'acord? A partir d'aquest moment ja no us molestarà. I bé, ara ja tenim aquí, ja hem arribat a aquesta pàgina de proves. Aquesta pàgina de proves és el lloc on jugarem tota aquesta estona per ensenyar-vos les coses més bàsiques de la Viquipèdia. I en principi aquí és, que seria, és el part del vostre espai d'usuari, que hi podeu veure, usuari, el vostre cas, Cadeu Hotelier, proves, i aquí podeu remenar tot el que vulgueu sense problema. O sigui, aquestes pàgines d'aquí són les pàgines del vostre espai que no serien enciclopèdiques, d'acord? Serien coses on podeu treballar, etcètera, etcètera. I al final de la sessió us explicaria com seria possible passar això a una pàgina enciclopèdica. Per aquí podeu treballar sense cap problema. Això sí, tingueu present, com us he dit davant, que tot el que hi poseu és públic potencialment, encara que, per defecte, no està molt indexat als cercadors. O sigui que no sortirà a Google la primera pàgina. D'acord? Molt bé, doncs comencem. Com a convenció, com que us he explicat abans, doncs aquestes sessions, sobretot les que vinguin de Pompeu Fabra a estudiants, allà acostumàvem, sobretot, a explicar coses de fer, posar-los com a deures, el que seria crear pàgines sobre diferents organismes, no? Sobre diferents, normalment, animals, no? Doncs en aquesta sessió us faré, seguint això, aquesta dinàmica, ho farem el mateix, però vosaltres podeu escriure el que vulgueu, eh? Simplement que jo ja tinc la inèrcia de fer-ho i escrivim qualsevol cosa. Ja veieu, qualsevol coseta, quanta massa, i perfecte, un text molt fàcil. El que farem a continuació, molt senzill, és afegir-hi una miqueta de cosetes. Doncs mira, aquí tenim opcions, negreta, aquí a la dreta, cursiva, i ja està. De fet, el que farem a continuació és veure les opcions que hi ha. Molt bé. I veient això, si això ja ens satisfà, el que farem és publicar els canvis. Una recomanació. Sempre a la Viquipèdia és molt bona pràctica que deseu sovint, eh? Com passa tot en les qüestions aquestes ofimàtiques i així, que millor guardar sovint per no tenir ensurts, doncs també intenteu, en la mesura possible, també desar sovint. Això també us permetrà, en un futur, també evitar conflictes amb altres editors quan editeu pàgines que es poden editar tothom, no? Molt bé, endavant. Quan feu això, us trobareu que sortirà aquest desplegable i sobretot un lloc que diu que poseu un resum. Això també, en aquest cas, no és massa important perquè és un lloc que es fan proves, però si és una pàgina, posem el cas, la pàgina d'aquest animador en concret, posem el cas, doncs, que estiguéssim editant-la, doncs és molt important que expliqueu el que heu fet, no? Perquè altres editors, quan hi vagin, puguin saber-ho i puguin interpretar-ho d'una forma positiva, no puguin pensar que és un vandalisme o qualsevol cosa, no? Inici de l'article. Perfecte. Un cop així, ho veiem. També hi ha l'opció, si heu editat moltes coses i no sabeu què heu fet, podeu revisar els canvis. I veiem que sí. I si tot està bé,
Doncs, a continuació, publicam aquí. Aquí hi ha una cosa més, aprofita la entesa, és si és una edició menor o no. Això sí, canvia si, per exemple, un error tipogràfic, una cosa molt petita, podeu ajudar-ho. Sí? Podeu ajudar per marcar-ho. La veritat és que ho fa servir molt poca gent, però bé, teniu aquesta opció. I llavors aquesta altra, que sí que és molt més interessant, és vigilar la pàgina. Quan editeu una pàgina, la major part de les vegades és perquè és una temàtica que us interessa. I us interessa també anar revisant què s'ha canviat i què s'ha tocat al llarg del temps. Doncs si ho feu, doncs deixeu marcat això. Molt bé, clico aquí i clac, ja s'ha publicat. Perfecte. A partir d'ara, doncs ja tenim aquí i quan segurament vosaltres, quan heu clicat crea, a partir d'ara sortirà modifica. Ja no només crea, perquè ja s'ha creat la pàgina. Un cop s'ha creat una pàgina, també el que permet ara és que es crea un historial. Això és un dels grans atractius de la Viquipèdia, que ara sembla evident, però que en la seva època no era gens ni molt menys, és que hi havia una forma fàcil de tenir, doncs, poder editar les coses i al mateix temps guardar un historial. No? Wiki, potser no ho havia mencionat, però al final vol dir ràpid. Ve del wiki del hawaià, és una cosa que permet canviar les coses molt ràpidament. I al mateix temps tenir una traçabilitat del que ha passat. No? Si llavors anem aquí, per exemple, a mostrar l'historial, podrem veure en ordre cronològic també tot allò que s'hi ha canviat a la pàgina. No? Per exemple, aquí ho veieu. Ja? Clar. Jo mateix he canviat coses aquí i puc veure els canvis. De fet, aquí, no sé què. Aquí ho veieu en Wikitext, és el format original, que en principi és un tipus de marcatge, per dir-ho així, tipus HTML i tot això, és un marcatge propi. El tema visual és molt més fàcil de veure. Molt bé. No sé com ho veieu. Si tinguéssiu, jo faré una micona més ara i a continuació doncs, també deixarem un minut o dos també perquè vosaltres podeu jugar una mica més i si cal doncs, fer preguntes. El que faré a continuació és veure, per exemple, més coses que podem fer. No? Bé, doncs tornem a modificar i mirem més opcions que tenim. No? Doncs, si ens fixem en, per exemple, alguns articles, doncs, en el cas, sempre agafo l'article mateix, molt elaborat, que té moltes coses, com pot ser gos. I aquí, si us heu fixat, directament he anat a l'article gos des de la barra URL. Això és important perquè al final servirà per entendre com podrà passar la cosa. Com funciona la cosa a la Viquipèdia? Bàsicament, aquí veieu k.wikipedia.org, vull dir que és el codi de llengua, Viquipèdia, barra wiki, i a continuació el nom de l'article en concret. Això automàticament us fa carregar la pàgina aquí sota. Aquí veiem diferents elements. Un dels elements també típics dels articles són el que serien bàsicament les seccions, com podem crear secció. No? Ara farem això mateix. Per exemple, alimentació, hàbitat, referències, per exemple. I, doncs, podem posar, per exemple, aquí. Doncs aquí tenim diferents tipus d'encapçalaments. Per aquests encapçalaments, aquells que coneixeu HTML, serien equivalents al que serien HTML2, HTML3, HTML4, etc. De fet, si us fixeu aquí, aquest 2, 3, 4 ja fa referència a això. Tipo aquí, tipo això. Habitat, poso aquí. I podem ficar subseccions. Habitat. Verb. Esclar. Molt senzill. I potser es podeu preguntar, la HQ, de fet, és el nom de la pàgina, és el primer de tot. Sí? Perfecte. Molt bé. Proveu vosaltres, cliquem aquí.
I, clac, què passa? Aquí heu vist que automàticament m'ha generat un... A part de crear les diferents seccions, que veieu aquí, que després sempre poden accedir-se directament per modificar-les, doncs també m'ha generat directament un quadret. Aquest quadret no apareix sempre. Okay? Apareix quan hi ha un mínim de 3-4 entrades. Si jo m'hagués carregat això aquí, sí, amb 3 encara no. Crec que és una partida... Ho veieu? Ha calgut que hi hagués més de 3 perquè t'arregués. Això simplement per facilitar la lectura. És una cosa que és, potencialment es pot controlar, però ara que comenceu, jo recomano deixar clar amb això. Molt bé. Perfecte. Molt bé, doncs ja hem fet una miqueta més de cosa. Molt bé, doncs ara espero un minutet, dos, que pugueu haver arribat a fer tot això. I si teniu cap pregunta concreta, poseu-ho en el xat i jo miraria d'adreçar-ho. Si no, passaríem a una altra cosa. Esperem un minut. No veig cap pregunta al xat. Si és així, doncs jo continuaré. Com a curiositat, podem dir que tot el que passa a la Wikipedia al mateix temps ho podeu trobar en un lloc que es diu Canvis recents. Tot això que estem fent, si cliquem Canvis recents, ho podreu veure. Podreu veure tot el que està passant ara mateix. Aquí veiem proves, potser alguns d'aquests sou vosaltres, etcètera, etcètera. Tot el que està passant es veu aquí. Aquí veiem, per exemple, alguns que són permès, són gent que ha començat, potser sou vosaltres, potser no, etcètera, etcètera. Molt bé. Això és una cosa que és curiosa, però també serveix una miqueta a veure com va tot. Molt bé. Perfecte. Doncs si no hi ha cap pregunta més, doncs jo començaré ara a explicar-vos una altra cosa. El que faríem ara és explicar-vos una miqueta un dels elements. Ops! Em pregunta ara, com veus, si la sessió es penjarà. Sí, sí, sí. Exacte, sí, la sessió es penjarà. No hi ha cap problema. O sigui que si us heu de marxar en algun moment o preferiu mirar-ho amb més atenció, doncs això estarà disponible per acabar. On serà? Doncs suposo que els companys de l'IEC ja ho proporcionaran i ho faran saber pels seus mitjans. La Societat Catalana de Biologia, l'IEC... Perfecte. I al final també de la sessió també posaria formes de contacte a mi mateix i a la mateixa Wikipedia per si teniu dubtes quan comencem. Perfecte. Anem a fer altres coses. Potser abans d'ensenyar-vos els enllaços ensenyaré una cosa una mica més senzilla, que seran les llistes. Les llistes és molt senzill, simplement. Les llistes n'hi ha dues menes, ordenades o no. Per exemple, doncs, podem dir peixos, mol·luscs, calamars, així. Cliquem tot això i, com veieu aquí, llista puntejada. O, he dit, no ordenada, però pot ser puntejada. I, alternativament, canviar una subsecció més. Aquí mateix. Posem el cas que li agrada molt més els calamars. Els primers calamars. Perdoneu. Un truquet que heu vist abans. Si clico asterisc, automàticament crea això així i no cal que feu això. És un petit truc. Però aquest no volia fer-ho així, sinó que volia fer-ho ordenat. Calar, mol·luscs, peixos. Clico així. I llista numerada. La veritat és que no se'n fan servir tant les llistes numerades, se'n fan servir molt les que no, les puntejades, però bé, són coses que podeu afegir més. Afegides, llistes,
Hola, aquí ho tenim. Molt fàcil. Ja veieu que això és molt fàcil. Això era molt més complicat ara. Ara amb l'editor visual tot és molt senzill. No? Perfecte, doncs hem fet les llistes, però fem un pas més. Intentem afegir, podríem dir, el que seria un dels elements més importants de la Wikipedia i que segurament és el que fa que molta gent perdi moltes hores a la nit anant d'un lloc a l'altre, són els enllaços. A Wikipedia doncs, tenim dos enllaços, un són els interns i els externs. Els interns són els que fan dins de la mateixa pròpia Wikipedia i el que permeten és relacionar continguts. No? I bé, perquè no es facin immensos alguns articles o per poder relacionar moltes coses. No? Doncs al final és molt fàcil doncs, per fer enllaços. Per exemple, cliquem en el concepte que volem enllaçar i anem a aquesta iconeta que veieu aquí, enllaç, i automàticament doncs, ja m'afegeix això. No? Doncs mira, cetaci. Pel que sembla, doncs, aquí doncs, ja automàticament el sistema ja ens diu quins possibles articles podríem enllaçar amb aquest text. Doncs el primer, cetacis, i queda aquí. I quan algú cliqués aquí, ja aniria directament a cetacis. Doncs podem fer també Baixa Califòrnia, cliquem aquí, i ja està. Per exemple, voilà. I molt més, podeu jugar. Ups, aquí he posat un error, perdoneu-me. Faig servir aquí el Language Tool per arreglar-ho. No és de la Wikipedia, això és una eina a part. Si voleu, al final de la sessió, si esteu interessats, explicar, és molt útil. Seria com el corrector del català. Molt bé, doncs ja ho veieu, molt fàcil. Un cop estem convençuts, cliquem aquí i sempre afegint enllaços. Perfecte. Molt bé, doncs ara que hem afegit, per exemple, aquests enllaços interns, també ens pot interessar afegir enllaços externs de fora. Per convenció, és molt mala pràctica doncs, a la Wikipedia doncs, afegir enllaços a fora. Tots els enllaços que haurien d'haver-hi en el cos d'un article han de ser-hi enllaços a altres pàgines de Wikipedia. No ho he mencionat, però també és possible afegir enllaços a coses que potser no existeixen. Posem el cas aquí, deixa'm pensar. M'ho inventaré. D'espècie cetàcia. Okay? Això ho he inventat, no té ni cap ni peus, algú m'ha de perdonar, però posem el cas que, veus, aquesta pàgina no existeix i puc fer que quedi aquí, d'acord? O sigui, també és possible, doncs, si en un futur creieu que hi ha algun concepte que caldria que hi fos, aneu en compte, no poseu cap error ortogràfic, també ho podeu marcar d'aquesta forma. Això, quan comenceu, no és una cosa que us recomani que feu, però en tot cas, tingueu present que això existeix. Bé, guardem. Enllaç vermell. I ara us ensenyo com afegir enllaços externs. Com he dit, els enllaços externs només s'haurien d'utilitzar no en el cos de l'article, sinó a base es fan servir quan es posen al final dels articles. No? Si mirem, per exemple, vos, no sé si tindran enllaços externs, però pot ser el lloc, mira, a vegades, veus, aquí són unes referències, és una cosa que us explicaré després, però alguns articles al final tenen referències a altres recursos per tenir més informació o així, a veure. Potser GAT, mirem cap a baix. Normalment són, per exemple, si és una iniciativa o un recurs o una cosa així que té més informació, però no és pròpiament tenir la Wikipedia, veus? Aquí, per exemple, com a enllaços externs ha posat l'Associació Felina de Catalunya. Doncs aquest seria un cas, podríem dir, vàlid d'afegir un enllaç extern, no? Doncs bé, anem a fer el mateix. Intenteu no afegir-lo dins del cos, això sí. Referències, enllaços externs. Anem a la mateixa dinàmica. Anem aquí. I, per exemple, doncs... Molt bé, aquí ja faig trampa, perquè ja més o menys em conec. Clico aquí. I el que faré, doncs, és ja afegir-li això. Per convenció, també, si us fixeu, s'acostuma a posar també un puntet d'aquests, no? Anem a buscar això de la vaquita, que a qualsevol lloc web, per exemple.
no sé, per exemple, aquí, aquest mateix. Fem aquí, fem aquí, i ara, si veieu, estic subratllant, estic marcant tot això aquí, clico, i automàticament, quan hi enganxi el lloc web extern, la URL ja detecta que és un lloc extern. Ho enganxa i ja està. Si us fixeu, els llocs web externs al costat, a la dreta, i mostren el que seria una fletxeta que surt cap enfora. Ho guardem i ja fem. Perfecte. Molt bé, doncs amb això hem pogut el que seria afegir el que serien enllaços, en un lloc com un altre. Deixo uns 3 minutets, o 2, potser tant, no sé, no tant, 2 minutets, si algú té preguntes, té alguna cosa, si ha quedat clar fins ara. Com veieu, ja és molt senzill, avui en dia. Si teniu cap cosa, ho comenteu en el xat. Cap pregunta? Si no hi ha cap cosa, doncs el que farem ara és intentar ensenyar alguna coseta més, que en aquest cas serien, per exemple, ensenyant les imatges. Ops, jo tinc pregunta. Molt bé. A veure. Pregunta sobre els hipernucles. Si parlem d'una institució, sí, aquest seria un bon cas, per exemple. Anem a veure. No, important. A veure si ara entenc la pregunta. Molt bé. Quan, per exemple, fem un article sobre qualsevol cosa, no? Per exemple, aquí la vaquita, no? En aquest cas, si us heu fixat al final de tot, doncs hi ha un recurs que era d'una fundació que doncs té informació sobre ella, però, per exemple, si poséssim aquí habitat, en el cos de l'article no s'hauria de posar un enllaç, per exemple, a la institució. El que s'hauria de posar aquí un enllaç seria a l'article. Suposem que la Fundació Vaquita existís i posaríem aquí. Si els enllaços externs de fora, només, com a bona pràctica, s'haurien de posar al final. I només si són molt rellevants el que seria a l'article. No sé, per exemple, ara ho provaré sense saber-ho. Però segurament si me'n vaig, per exemple, a IEC, veureu, en qualsevol d'aquests articles, veureu que aquí dalt, doncs, enmig no hi ha un article i això, hi ha molts enllaços, i segurament al final de tot, veieu, enllaços externs, diu lloc web de l'IEC. Aquest seria els llocs vàlids on podré tenir enllaços externs. Hi ha altres enllaços externs aquí sota, per això ho parlarem més endavant, seria una cosa més avançada. Molt bé. Perfecte. Doncs guardem això. Ara us ensenyaré una miqueta d'imatges. Pregunta una altra més. Si hi ha algun criteri per decidir què cal enllaçar i què no. Pràcticament dues paraules d'un article, tenen article poc de l'article i podem acabar amb un article ple d'enllaços. Ah! Molt bona pregunta, no? En principi, ja cal...
Clar, clar, clar. Òbviament, es podrien enllaçar les proposicions, articles, coses que potser no... S'ha d'enllaçar, primer, s'ha d'enllaçar per principi només una vegada. Per exemple, si una cosa es repeteix moltes vegades, jo què sé, cetaci, doncs tindria sentit enllaçar només una vegada. A menys que parlessin d'un article molt gran i llavors calgués tornar a ficar-ho, no? I, en principi, seguim aquest sentit comú de posar aquelles coses doncs, que ajuden a que seria a l'usuari, al lector potencial, doncs, poder tenir una idea, ben dir, global de que seria el que s'està parlant, no? Cal tenir present també que la Viquipèdia és un recurs generalista, és una enciclopèdia generalista. Què vol dir això? Doncs els articles, en principi, han de començar, sobretot començar, amb un llenguatge que els faciliti l'entrada a qualsevol tipus de lector. Només a mesura que es va endavant l'article, potser entrar en temes més tècnics. Però precisament per això, per aquest motiu de ser generalista que pugui permetre a molta més gent, doncs, al principi doncs, posar els enllaços necessaris per donar context. I no repetir, no sobreenllaçar això. No? I també al final també. Al final els enllaços externs, no abusar d'enllaços externs, posar només els estrictament necessaris i si cal posar, perquè si no llavors són les referències, us explicaré a continuació. Molt bé, no sé si he explicat, si he respost bé. Si no, el que farem ara és explicar-vos una miqueta d'imatges i llavors deixarem una miqueta més de temps per si algú vol alguna cosa, algú parlar alguna cosa oralment. Molt bé. Enllaços. Perfecte. Ara fem un pas més. Us ensenyo una miqueta el que serien com a posar-hi imatges, que són molt interessants. I aquí, per fer-ho, doncs, tenim el que seria l'opció d'insereix. Això, primer del tot, triem el lloc on podem posar-ho, aquí, i el que farem és instal·lar imatges. Clar, pregunta, mireu, per defecte, quan feu això vosaltres, si no havíeu pujat mai cap imatge, en uns minuts us ensenyaré on se pugen, us sortirien coses, les fotos que he pujat. Aquí em surten les fotos que he pujat jo. No m'interessa això. Si estiguéssim treballant directament sobre un article concret, detectaria, per exemple, que es tracta d'aquell article i sortirien coses de Vaquita. No? Si dic aquí Vaquita, automàticament, d'una forma una miqueta màgica, en començaran a sortir coses. Espero. Clar que sí. També surt un nom de vaixell que té el mateix nom, però bueno, aquí, clar, cliquem aquí i llavors us ensenyaré d'on surt això. I aquí surt aquest d'això, aquí no sé què, surt d'aquí, més informació, sobre llicència... Doncs mira, utilitzo aquesta imatge, és això, imatge, una, i la... No. Què és el peu d'imatge? Doncs el peu d'imatge se'n sortirà per sota. I llavors la pregunta que és, què és això del text alternatiu? El text alternatiu és una de les característiques del que seria semblant que ve de l'HTML, de les imatges d'HTML, que permet a persones que tenen discapacitat visual poder llegir el contingut en dispositius adequats. O sigui, la meva recomanació és que si poseu un peu d'imatge explicatiu del que hi ha a sobre, també copieu i enganxeu i ho poseu també com a mínim igual al text alternatiu. No? Si teniu la impressió doncs, que el peu d'imatge potser és mancat d'informació, doncs posem una miqueta més informació al text alternatiu. Això és important doncs, a nivell d'accessibilitat. No? I bé, doncs aquí posem això, si voleu, aquí, insereix, i ops, automàticament ja veieu que afegeix una imatge, un peu de pàgina, i doncs per convenció surt a la dreta. Sí? Si cliqueu aquí, i a més podeu editar-hi cosetes. No? Sí? Més coses. No? La pregunta és si en el peu d'imatge s'ha de fer una citació de la font. Si la font és la imatge, no pateixis, perquè la imatge ja ve d'un lloc concret que ara que us ensenyaré d'aquí després de la sessió. Si no, si hi hagués una explicació en el peu de pàgina, més enllà de la imatge pròpiament, llavors sí, llavors caldria fer una referència, que això ho parlarem d'aquí una estona. De moment, us vaig ensenyar una miqueta de format molt bàsic, com tocar això. Insereixo una altra imatge. I, no sembla que sigui això.
I aquesta, doncs, per exemple, de mines. I aquesta, per exemple, la posen al centre. I fins i tot es pot jugar també amb les mides. Normalment no cal tocar massa tot això, però bé, perquè ho tingueu present. Aquí podeu veure opcions, sense quadre. Sense quadre el que faria és que no tindria, per exemple, el peu d'imatge, etcètera, etcètera. Són moltes opcions que, la veritat, no acaben fent-se servir molt. Però bé, per exemple, un cas particular que vulgueu ensenyar pot interessar-vos. No? Si us mireu, per exemple, articles molt elaborats, com per exemple GATT, veieu com a convenció, surten aquí a la dreta. No només poden ser imatges, poden ser GIFs, poden ser vídeos, són moltes, moltes coses. Però com veieu, simplement perquè la nostra llengua és esquerra-dreta, només d'una dreta, no? Però també és possible posar-lo al mig, així, etc. I al final també és una qüestió d'estil, no? Guardem-ho i posem aquí imatges. Cap a dins. Molt bé. Ja està, hem afegit tot això. Ara, si pregunteu sobre imatges personals, ara si voleu, obrirem un torn per poder fer preguntes orals, un minutet o dos, i us ensenyarem una altra cosa. No? Si cliqueu una de les imatges, teniu informació de les imatges, i llavors us fa referència a Commons, que és un recurs que us ensenyaré d'aquí uns minutets, que és el que us permetrà també pujar amb imatges. En tot cas, si us va bé, doncs ara deixo uns 3 minutets, si voleu. Si algú té preguntes, per exemple, si vol fer-les oralment, també puc respondre oralment, perquè tenim a la meitat de la sessió. Si algú vol parlar, mirarem si té la mà aixecada. No sé si sabeu com aixecar la mà amb el Zoom. No? Si algú té algun comentari, alguna cosa, podem fer ara. Sobre la comentari d'imatge personal no em queda molt clar què vol dir. Si és una imatge que has pujat tu o no. Si és això, podrem... Ara us ensenyaré com pujar imatges. Jo mateix pujaré imatges en un recurs en uns breus minuts. Si no hi ha preguntes o ningú vol intervenir, el que faré, doncs... Ara ja començaré a la propera part. Deixo 15 segons. Sí, d'un fitxer personal, no? Sí, bé, hi ha unes mides màximes, segurament. Ara ho veurem. Ara ho intentarem veure. Ara poses un compromís quants megas o són i tot això, però intentarem veure-ho d'aquí una estona. Molt bé. Sí, pregunteu, aquest article que veieu ara, el de la Vaquita, és públic. Simplement que si us fixeu, això es troba a usuari Tonier Proves i, clar, això no és un article normalment, és un lloc de proves, però si des de qualsevol ordinador, si vosaltres agafeu això, agafeu K, Wikipedia, usuari Tonier Proves, podeu accedir-hi. O sigui, us he dit, tot al mateix temps és públic i es pot accedir a qualsevol lloc. Si ho tingueu molt present, sempre en tot moment, que tot el que feu aquí és públic. Si hi ha coses privades que no vulgueu mostrar, la Wikipedia no és el lloc, al contrari. És un lloc fet per fer coses que poden compartir-se amb tothom. Molt bé. Doncs ara que hem... Ah, com es controla que es publica sigui correcte? Ah, aquesta és una altra pregunta. Això arribarem una miqueta més endavant, que encara no hem arribat a les referències i tot això. Això, si voleu, aquestes preguntes podríem dir més de debat sobre Wikipedia i funcionem, ho deixarem al final de la sessió, perquè si no tindrem temps potser per explicar-ho. Ara intento fer èmfasi sobre totes les qüestions més pràctiques i tot això, i llavors podem fer unes últimes reflexions a nivell de funcionament, tot això. Si té resposta, Eulàlia. Però bé, ho intentarem respondre al final. Molt bé, doncs ara fem un altre petit pas i ara us continuarem amb les imatges.
però ara intentarem pujar nosaltres també pròpiament unes imatges. Anirem a un lloc que, per posar-nos en context, el 2001 hem dit que va començar la Viquipèdia, no? I bé, doncs en aquell moment van començar diferents versions lingüístiques i això, en català, en alemany, en francès, progressivament amb més versions. I va arribar un moment, doncs, ostres, doncs que es va veure que en cada Viquipèdia la gent anava penjant les seves imatges, no? Imatges, no? I cada wiki doncs s'anava farcint d'unes imatges pròpies, no? I el que es va veure també, clar, doncs una vaquita d'aquestes, un gos o un d'això, al final doncs acaba sent la imatge que va ser el mateix. Una vaquita és igual aquí que a Mèxic o als Estats Units, no? Que és on es troba, no? Vull dir, que no importa, s'ha vist que, doncs, que les imatges havien de ser un recurs comú que es podrien aprofitar per diferents Viquipèdies sense la necessitat d'haver de pujar-les a cada wiki constantment, no? Arran d'aquesta necessitat es va veure que era important, doncs, poder tenir una espècie de repositori comú on penjar-ho tot, no? I per això es va crear el que seria, que té el nom de Commons, de commonswikimedia.org. Si aneu a aquest lloc web, doncs bàsicament és el que seria un repositori d'imatges. Carrega aquí, que en principi doncs, serveix, es posa les imatges d'aquest lloc, que com sempre, important, això potser no tindrem prou temps per explicar-ho amb la tècnica del Daria, doncs són imatges que es consideren lliures. Què s'entén com a lliures? Com també passa amb la mateixa liquidat de nivell de text, doncs que té un tipus de llicències determinats. I aquest tipus de llicències potser ho sonen, són tipus de Creative Commons. Però no totes les Creative Commons. En principi són un tipus determinat restrictiu de Creative Commons, que són CC BY, CC BY i SA. O sigui, que permet el reconeixement i que també el compartir igual per a tothom i per a tots els usos. O sigui que això és una de les típiques preguntes que tots els estudiants que fan els nostres cursos per pujar articles és, doncs mira, el meu animaló no té foto, no ha trobat una foto. Doncs puc fer servir una foto que he trobat a internet? Doncs cal veure-ho i possiblement si no hi sigui allí, potser no, a menys que la facis tu, aquesta foto, no? Perquè ha d'haver-hi un creador que crea aquests continguts que ens cedeix els drets, ens cedeix les llicències, no? Molt bé. Commons, a diferència que altres versions, que altres llocs, que altres wikis, és un lloc multilingüe, bàsicament és un repositori comú, doncs allà doncs, tothom pot afegir coses, no? I veieu que no només hi ha imatges, hi ha també vídeos. Per exemple, aquí és algú que ha penjat un vídeo d'unes mones aquí, doncs, netejant-se, no? Vull dir, hi ha imatges, vídeos, àudios, etcètera, no? I possiblement ja us adoneu que abans quan he cercat fotos, pensava, d'on surten aquestes fotos? Doncs bé, de la vaquita, d'on surten? D'aquí. Si jo cerco ara aquí vaquita, veureu que tot allò que sortia en la cerca que he fet abans de les imatges ve d'aquí. Simplement, doncs, quina recomanació? Doncs, que heu d'afegir articles, doncs podeu fer-ho directament de la interfície de la Viquipèdia o podeu utilitzar algunes d'aquestes, podeu anar al lloc web de Commons i anar des d'aquí. No? L'avantatge de Commons és que tens moltes més formes d'arreglar-ho, per exemple, de trobar informació. Aquí veu imatges, es pot salvar àudio, vídeos, ops, aquí hi ha això, que no et sembla que tingui massa a veure d'això, però bueno, aquí podeu trobar diferents coses. No? Commons per si mateix és una comunitat. Ells probablement també una comunitat. Ells també tenen les seves regles per organitzar la informació, etcètera, etcètera. No? Aquí trobareu coses, jo què sé, de biologia, podeu trobar informació, també es pot cercar, doncs, per exemple, per categories. A vegades doncs, hi ha categories, doncs, tenen subcategories que permeten doncs, trobar diferents coses. No? Dins de biologia, per exemple, doncs, hi ha llibres de secret, biològic estons, etcètera. Bé, això és útil. A vegades quan es fan cerques d'alguna cosa per poder il·lustrar, jo què sé, a vegades si feu presentacions o si feu moltes coses, navegar per les categories és molt bona cosa per trobar, per poder enriquir tant articles de Wikipedia com altres coses que podeu fer, no? Com veieu, això és una miqueta un inconvenient, per convenció, doncs les categories estan en anglès, o sigui que el criteri de cerca és en anglès. O sigui que haureu de
si esteu cercant alguna cosa, pedra geològica, doncs haureu de cercar el terme en anglès i d'aquí doncs, poder trobar doncs, diferents... Això, mira, aquí són pedres, aquí, etcètera, etcètera, no? I aquestes coses, per exemple, aquí, llavors les podreu utilitzar. Per poder utilitzar la Wikipedia, aquí hi ha els detalls de com poder fer-ho. Se m'ha canviat la llengua. Ho estic fent sense usuari. Veus? Utilitzar, baixar-ho, utilitzar la funció en wiki, etc. Però si heu d'utilitzar, per exemple, en un wiki mateix, és tan fàcil com agafar el nom de la pàgina, veieu que és no sé què, anar al wiki, aquí. Això no té res a veure amb les laquites, però ha anat com ha anat, i vaig aquí, i si enganxo directament això, ja automàticament ja m'agafa. Ok, ja ho veieu. Molt bé. Perfecte. Doncs això té bastant potencial. Ara, doncs, com que crec que és important, això normalment no ho acostumo a ensenyar en molts dels cursos, però avui m'he preparat, per a vosaltres també, per intentar pujar una imatge. Aquí, l'Albert m'ha comentat abans de fer-ho, si s'utilitza alguna imatge de Commons per la Wikipedia, estaré, sí, clar, això és molt important. Com us heu fixat aquí, això és importantíssim. Això potser no he fet prou èmfasi. Si voleu utilitzar una font de Common, heu de mencionar les fonts. De fet, si heu fixat aquí, use this file on the web, no? Permeteu-me posar-ho en català. Doncs, aquí diu com podeu utilitzar la font. No només heu de dir l'he tret de Commons, sinó idealment caldria que diguéssiu, doncs, el lloc concret, la persona que ho ha fet, per exemple, aquesta Paula Olson, no sé què, Public Domain, Biodiversity Common, i fins i tot ells ja es proporciona una etiqueteta aquí d'HTML. Sí? Aquesta és domini públic. En principi seria un dels pocs casos on no caldria referència, però la majoria de recursos, de fotos, de multimèdia que hi ha, requereixen que hi hagi un reconeixement, una citació, etcètera, etcètera, no? I bé, i si se'n fan, si utilitzeu alguna d'aquestes imatges i les modifiqueu, que és perfectament vàlid i fins i tot en podeu fer lucre, el que és important és que a partir d'aquell moment qualsevol altra persona pot fer-ho. Aquesta és una de les qüestions de Wikipedia. Tothom que utilitzi una cosa de Wikipedia, de Wikipedia o com els altres llocs, ho pot utilitzar, però qualsevol modificació que en faci també queda disponible per a ús comú. Molt bé, doncs aquest és un tema interessant, si voleu, per parlar al final de la sessió. Ara, si us ensenyaré com pujar una foto, és quelcom que normalment no faig en moltes les sessions, espero que funcioni bé. Anem a posar aquí. Si que esteu preguntant, intentaré fer-ho respondre així. Si fiqueu l'etiqueta de l'editor visual, tot com a tret, però això... L'HTML no és per a l'editor visual de Wikipedia. Això de l'HTML està pensat per ser usat en altres llocs webs. Si tinguessis un WordPress, una altra cosa així, no? A la Wikipedia no cal referència. Ja estàs posant directament la imatge i ja enllaça amb la imatge. Si us fixeu, aquesta cosa potser no ha quedat molt clara. Tornem aquí. Les imatges ja estan, quan la cliques, directament ja hi ha la informació d'on ve. Si la Wikipedia no és un problema. El problema és si feu servir les imatges fora de Wikipedia. Molt bé. Tornem bé. Vaig a pujar una imatge. Cliquem aquí. Això, òbviament, vosaltres no teniu preparat això. En principi... Ai, això no. Perdó, Romeu. Segurament vosaltres... Torno. Com que és el primer, si ho feu per primer cop, us apareixerà un tauler més. Sí? Però bé, ja m'inso directament aquí. Carregaré una imatge. I molta merda. Aquí, arbúcies. I agafaré, per exemple, dues imatges. Molt bé. No sé si aquí tindré problemes per girar-les, però bé. Perfecte. Quan, és que no va ser a Setmana Santa, que vaig anar per l'Arbúcia, doncs hi havia una olivera
allà, a la plaça. Continua. Aquest és important. Quan pugeu coses a la Viquipèdia, és important que feu siguin coses vostres. A menys de que fos el cas de que estigueu treballant per la institució i teniu els permisos de la institució, sempre, sempre, sempre feu servir coses que són vostres. No mengeu coses que no tingueu els vostres drets. Això és molt important. O si algú us va de permís, és important que trobeu la forma per poder mostrar-ho com ha estat. No? Això seria tot un debat. No? Aquí veieu aquí, següent. I aquí, doncs, si no m'equivoco, si em permeteu, que recordi, Olivera de la Placeta dels Encants. Bé. Encants de Púcies. Una. Un cabellet dos, posarem així. Aquí es poden posar molta meta informació. Púcies dos. Molt bé. I això de moment ho deixarem per ara. Posem la descripció, etcètera, etcètera. Hi ha diferents eines per poder fer tot això d'una forma més ràpida, si voleu. Però bé, per avui ja servirà. De fet, ara, si us fixeu, hi ha diferents coses, agenda, però de moment fem un simple, això. El títol, això, no? Si us fixeu, també hi ha diferents coses que potser és important aquesta, que és la categories. No sé si hem vist per aquí. Categories, doncs hauríem de buscar una categoria, que és el que hem vist abans, que encaixés amb això. Abans de penjar-ho és important també tenir-ho present. Anem aquí. I busquem, per exemple, argúcies. Hi ha una categoria argúcies. I aquí buscaríem diferents coses que pogués encaixar. Aquí hi ha un arbre monumental, però no és el cas, és un altre arbre. Això és una olivera. I quals of arms, gegants, doncs aquest, sembla que no encaixa massa en tot això. Posarem, com que no queda molt clar, davant del dubte, posarem la qüestió, podríem dir, més genèrica. Argúcies. Molt bé. De fet, ja veieu que és autocompilació. I categoria, argúcies. Molt bé. I ja està. Preocupa que no s'hagi girat, això una mica més emprenyador, això potser hem de mirar. Bé, hem de demanar que giri, això és una mica més complicador. Aquí es podria intentar representar a Olivera. Aquesta és una qüestió nova. El que fa és intentar donar informació addicional sobre els elements per permetre llavors qüestions com intel·ligència artificial, etc. I perfecte. Aquí ja està. Doncs hem pujat les dues imatges. Una de les problemàtiques que veig que ha passat, per algun motiu se m'escapa, és que m'ha sortit girat. Ah, no, m'ha sortit bé. Ok. Estava patint ara, amb això, amb el directe, mai se sap, doncs que no es pengés bé, però sembla que s'ha penjat prou bé. Aquí veieu, Olivera de Rússies, no sé què, Olivera de la Placeta dels Encants, Rússies, perfecte. Doncs aquesta és una imatge que jo tinc tots els drets, aprofitaré, i encara que no tingui res a veure amb allò la baqueta, la posarem aquí. Tornem enrere, on estava. Si al final de la sessió, si no tenim temps d'això, si algú té més preguntes sobre això de les imatges i té interès a com fer servir, doncs intentarem parlar-ne. Imatges. Ups, no s'ha carregat, no l'ha trobat. En principi, potser... No, no l'ha trobat encara. Potser sense file. Suposo que acaba, encara és molt aviat i encara no l'ha trobat. Provarem més endavant. En principi, això ja està aquí, però pot ser que perquè ho agafi la Viquipèdia trigui una estoneta més. Ja ho veurem. Molt bé. Teniu alguna pregunta sobre això? Breu, d'un minut o dos. Això de les imatges.
No? Si no tinguéssiu, el que faríem ja seria passar a alguna qüestió més. Seria, potser una de les qüestions més importants, a part de les imatges, que serien, serien les referències, que és una cosa que ja hem mencionat abans. No? A la Viquipèdia, com hem dit, una cosa potser no he deixat tot explícit, és que tota afirmació que es fa en un article enciclopèdic, òbviament això, les proves que estic donant això, ha de tenir el suport d'una referència verificada. O sigui que tu no pots dir una cosa qualsevol, sinó que és una cosa que en principi ha de tenir una referència. I aquesta referència s'ha de poder verificar. Què vol dir això? Doncs bàsicament em centraré en l'àmbit científic, que és en el que estem treballant a nivell de biologia i tot això. Això vol dir que tota afirmació que fem aquí doncs, està enllaçada sobretot a bibliografia científica o, per exemple, a mitjans especialitzats o si són mitjans generalistes, que siguin de prou rellevància, no? En canvi, referències a podríem dir, a blog posts, a Twitters o coses d'aquest estil, doncs no serien acceptables, no? O si són acceptables, si es poden posar, són casos molt, molt, molt particulars per evidenciar una cosa, però són molt desaconsellats, no? Doncs ara us ensenyaré com s'afegeixen les referències, no? Per exemple, doncs, si ara volgués, per exemple, afegir una referència aquí sobre això, per fer-ho, doncs ja podem provar doncs, aquí i això de cita. Això era dificilíssim al principi. A la Viquipèdia fa uns quants anys afegir una referència era una tasca que era bastant farragosa, però ara s'ha fet molt més fàcil. Ara la Viquipèdia, de fa uns quants anys, ha integrat una eina que es diu un conjunt d'eines que diu, no sé si coneixeu el Zotero. El Zotero és un gestor bibliogràfic. Potser és similar a altres opcions, tipus Mendeley o EndNote, que potser us sona més, doncs el Zotero és un equivalent també seria de codi obert, que ha permès el seu codi doncs, poder integrar-se a la Viquipèdia. Doncs què ajuda amb això? Doncs bé, doncs que és fàcil doncs, directament posant un URL, un DOI, diferents d'aquestes coses, directament doncs, posar la referència aquí. No m'enrotllo més i us ensenyaré un cas. En l'àmbit de les biociències, no, la biomedicina, segurament ara que en aquest temps de pandèmia s'ha fet bastant popular, hi ha un recurs que estem fent servir tots, que és el PubMed, que és de l'NCBI nord-americà, que bàsicament és un repositori de bibliografia doncs, biomèdica. No? Però bé, a vegades també hi ha qüestions biològiques, doncs també biomèdiques, no? I per exemple, doncs, ara cercarem aquí Vaquita, i trobarem articles. I veureu com fàcil és. Clico aquí. I veiem, posem el cas que aquí hi ha una afirmació que hem dit en l'article que estem creant, que, bueno, que està refusada per això. Doncs mira, doncs agafarem això, l'URL, tal qual, de la Vaquita, anirem aquí i l'enganxarem aquí. I a continuació, cliquem a genera. I plop. Automàticament, sense cap més misteri, doncs ja m'ha generat això, la publicació, que és Attacker, una publicació, un journal, no sé què, amb totes aquestes coses. I ja està, ho inserim. Perfecte, doncs podem provar-ho amb alguna cosa més. Anem a buscar un altre exemple. A part de fer servir el que seria si no m'equivoco, espero que no la cagui. A part del PubMed ID, o sigui, l'URL directament, molt sovint també es permet doncs, fer servir el DOI. Coneixeu el DOI? Doncs, ai, m'ha anat. És un identificador únic d'articles científics. Funcionarà? Sí, ha funcionat. Doncs, si per algun motiu l'àmbit on esteu treballant doncs, no és estrictament biomèdic, jo sé una altra cosa i no té un recurs com aquest, però sí que hi ha un DOI, si la majoria de revistes indexades ho tenen, doncs bé, doncs és possible utilitzar-ho, posant el DOI allà, ho inserim i ja ho tenim. Sí, ja veieu, és oli en un llum, és molt, realment molt fàcil, ja ho tenim aquí. Molt bé, un cop tenim això, de moment encara no s'ha gravat, anem a guardar-ho i anem a veure què passa. Clar, perquè clar, hem afegit això, ho veiem aquí,
però no es veu on són les referències, no? Un lector, doncs simplement quan ho guardem, desem aquí, afegides, referències. Molt bé. Anem cap a baix. I ops, automàticament m'ha afegit això. Clar, això queda una miqueta lleig, com arreglar-ho, no? En tot cas ja veieu que han afegit un munt d'enllaços. Si ens fixem en alguns articles que existeixen, per convenció, mirem-ho, per convenció es posen notes, referències i enllaços externs. Doncs bé, farem el mateix. Anem a moure-ho. I això ho mourem aquí. Si per algun motiu això us ho carregueu sense voler, doncs això també és accessible des d'un altre lloc. Anem a insereix, més, llista de referències. I aquí ho tenim. Aquesta imatge la carregaré. I exemples i referències. Molt bé. Preguntes a la Maria, doncs bàsicament sí, com veus, bàsicament quan un cop afegeixes la referència aquí, doncs al principi quan la deses no es veu a baix, quan ho has afegit no es veu, però un cop deses l'article directament ja baixa a baix, queda aquí, o sigui, automàticament. I no us heu de preocupar gaire més, vull dir, veieu que és molt còmode. Hi ha formes més sofisticades d'afegir referència, ara us ensenyaré una miqueta més endavant. Però bé, permeteu-me també ensenyar-vos també alguna forma més d'afegir referències. A vegades no només hi ha coses de PubMed, articles científics o DOI, també podeu fer servir llibres. Per fer servir llibres, hi ha un recurs que us recomano bastant, és, per exemple, aquest, el WorldCat. Bàsicament trobar llibres de tot arreu. I de fet, tot llibres que són antics i fins i tot llibres que no tenen ISBN o tot això, no? Anem a buscar la quita. I ja està. Aquí, per exemple, veiem aquest llibre que mira fins i tot sobre això. Hi ha informació sobre això i, com no, copio l'URL, me'n vaig aquí. I trio aquí. I poso la referència. L'URL tal qual. Molt bé. Insereixo. I, com ja veieu, de fet ara, sense haver aplicat els canvis, doncs em corregeixo el que he dit abans i automàticament m'afegeix aquí. Important, quan estem tractant de llibres, clar, una referència... Per ser el llibre, doncs, potser no és del tot adequat, perquè un llibre pot ser molt gran. Un article encara és permissible perquè té potser un parell de 3, 4, 5, 10 pàgines, com a molt, però un llibre pot tenir-ne 300, 400, i és molt bona pràctica, sempre també, doncs, intentar afegir les pàgines on passa, no? Ara el que he fet, torno a repetir-ho, m'he ficat referència, clico a modificar. I, doncs, aquí, doncs, tenim l'opció de poder afegir més coses, no? I en aquest cas, una operació interessant, per exemple, és aquí, anar a pàgines. De 145 a 160, per exemple, o potser molt menys. I pels canvis, i com veieu, automàticament ja m'ha afegit això. Molt bé. Ja veieu, ben fàcil, no? Més coses. Ara fem l'última i us deixo també fer una mica de preguntes sobre això de les referències. Anem a afegir també, tot i que és recomanable, sobretot en l'àmbit científic, fer referències a llibres, articles científics i tot això, doncs també és possible fer servir altres fonts, per exemple, altres webs, no? Poden ser articles d'opinió o el que sigui, no? No ho sé, per exemple, anem a buscar un diari mateix i que posem un anglès, podria haver servit un català, però bé, aquí, New York Times, i anem a buscar, per exemple,
Dos. Vam cercar. Un d'això. També és possible, doncs, afegir articles, doncs, per exemple, si són mitjans generalistes de prou rellevància i, per tant, doncs, això doncs, es pot afegir. Això també seria un gran debat sobre quins mitjans poden afegir o no. I ara en parlarem, si voleu. Però, en tot cas, us ensenyo doncs, que tècnicament també ho podeu fer. I, de fet, la Viquipèdia, en molts casos, ja reconeix l'origen, no? Per exemple, segurament aquest ja reconeixerà allà és el New York Times, bé, fins i tot, posa aquí, té un ICSN, etcètera, etcètera, i ja està, no? Alguns altres llocs, per exemple, no reconeixerà, ja ho marcarà com a lloc web, però és perfectament vàlid posar-lo aquí. En tot cas, perquè es quedi més maco, el que podeu fer a vegades és vosaltres anar a modificar i afegir aquestes coses, no? Podeu provar-ho vosaltres mateixos, anar, per exemple, a algun mitjà de l'àmbit català que preferiu i busqueu sobre un tema i intentar fer el que fem vosaltres. Veureu que molt possiblement, doncs, perquè moltes coses no estan indexades amb el Zotero, això llavors és important doncs, que això estigui indexat al Zotero i això s'aplica tant per articles de diaris com també per recursos de l'àmbit català. Doncs puguin tenir aquí, doncs, però bé, si no queden del tot bé, haureu de modificar-ho. No? Molt bé. Última cosa, potser de l'àmbit català que sí que funciona, i per això ho ensenyaré, són tesis. Okay? Si coneixeu tdx.cat, malauradament a vegades la gent fa tesis i llavors no se les llegeix ningú, però molt sovint hi ha coses interessants. Crec que hauríem de dedicar-hi un temps. Ara no funcionarà tdx.cat. Bé, pàgina inicial de tdx. Gràcies, sí, molt bé. Doncs em cerquem tesis. I si no m'equivoco, perquè això vaig intervenir-hi perquè pogués funcionar, doncs també s'hi poden afegir això. I es detecta com a tesis, a veure si troba alguna cosa. Sembla que està patint. Sembla que molta gent està mirant tesis. Veus? Jo quan queixava, doncs sembla que no. Agafem un article d'aquí, encara que no tingui gaire a veure. Gràcies, sort. Si no, deixarem estar, Si no, de fet, agafarem l'URL que vaig aquí baix. Està morint. Suposem que ho veiéssim. Clico aquí, l'URL. Sí? I a veure si hi ha sort. Intentarem afegir-ho. Suposem que és una tesi de qualsevol cosa. Doncs també afegim la cita. I si tot va bé, en principi això també ho detecta. Ai, si no es mor, He trobat el mal moment de poder fer això. Però bé, tingueu-ho present. És un lloc on també podeu fer referències i, de fet, seria un cas que seria automàtic. Bé, sembla que hem tingut la mala sort que el de tesis en xarxa no està funcionant. Veus, quan passa això, doncs el que es diu, mira, no està funcionant ara, doncs podeu fer-ho manual, etcètera, etcètera. Molt bé, si voleu, com que aquí hem parlat de moltes coses, fem 3 minutets. Si voleu fer preguntes aquí en el xat, sobre això de les referències. Si teniu alguna d'això, si no tinguéssiu cap, ho deixaríem pel final de la sessió. No? Quin format segueixen les referències? Molt bon punt. No sóc un expert en bibliografies. Sé que hi ha el tema de... Hi ha diferents tipus, Chicago, i d'aquesta manera, i la veritat és que no ho sabia dir. Aquí pots veure-ho. Aquest és el format que ha adoptat la Viquipèdia i surt sempre igual. No pots modificar-ho, és un format fixe, o sigui que no tens capacitat de decidir. Però no t'ho sabia dir quin és. Això t'hauria de mirar. Això hauria de mirar-ho, en fi, si pots fer una cerca de format a Wikipedia, no sé què. Però, òbviament, sí, fa servir un d'aquests. De fet, el Zotero, que és aquesta eina que estem parlant, no? Que, de fet, és per darrere, fa servir la Wikipedia, el que fa és això. Quan fa servir amb el teu document,
el teu office, el teu d'això, doncs adapta aquestes coses al format que tu decideixes, no? Però aquí està triat, però no sé quin és, però això t'ho hauré de mirar. Alguna pregunta més? Si no, passaríem a explicar l'última cosa, una miqueta més complexa. Molt bé, doncs miro d'explicar-vos ara una coseta més, que serien les... Ja, de fet, ja, si us fixeu, ja tenim gairebé el major gruix de coses dels articles. Eh? Tenim ja text, tenim ja hiperenllaços, tenim imatges, tenim referències. Amb això ja podeu, ja teniu totes les eines per poder fer un article de vosaltres mateixos. Eh? Us ensenyaré alguna cosa addicional més, que depèn, per exemple, ja a vegades depèn de com va la rapidesa, no puc arribar a fer-ho, que són les plantilles. Què són les plantilles? Bé, si us fixeu, les plantilles són moltes coses. Són, com ja diu el nom, són coses que s'han fet una vegada i que s'utilitzen per poder, un cop fetes, poden reutilitzar moltes altres vegades més. No? A la Wikipedia hi ha moltes d'aquestes. Per darrere hi ha un codi que és una miqueta complex, si comença a la Wikipedia millor no endinsar-s'hi al principi, però com a usuaris tampoc no hi ha tanta complicació. Per exemple, en els articles típics, aquí, aquest que esteu veient de GAR, la típica plantilla que veieu tot arreu, veieu això que hi ha aquí? Tot aquesta, això que es diu una infotaula? Això seria, de fet, una plantilla. És una de les plantilles més utilitzades i més, i podríem dir que seria més habitual. Això, en el cas que estem fent, no us ho podré ensenyar directament perquè no estem editant una pàgina concreta, però bé, us ensenyaré com és això. Si mirem aquí, el GAR, no el modificaré. Tenia una soneta perquè el GAR és gran. Veus? Plantilla. Veieu? Que, i a més aquest nom es diu infotaula SRDIO. I aquí tenim una altra, que es diu polisèmia. Doncs, per exemple, perquè això, si voleu, podem utilitzar-la. No tinc del tot clar, segurament podem utilitzar-la en un altre lloc. I anem a agafar-ho. Com ho fem? Doncs bé, anem aquí on estàvem. Anem a clicar, anem a modificar i anem a insereix. Posem el cas que Paquita doncs, pogués significar moltes coses. No? Això és un nom que m'he inventat, no és el nom verdader, de fet, en català, és un nom, és l'antònim, però bé. Aquí, plantilla. I, per exemple, anem a fer servir aquesta que hem vist abans, polisèmia. I posem el cas, doncs, posem el cas que tinguéssim una pàgina que parlés de diferents termes que volgués dir vaquita, paraules. Fem aquí i op. Com veieu, directament, automàticament, havent afegit això, m'ha creat aquest requadret amb això ja fet. Això és bastant útil. Una plantilla que es fa servir molt més que no pas aquesta, la polisèmia, ensenyar perquè era fàcil, és el que falten referències. Això és molt, o millor dit, el que és la citació necessària. Segurament, no sé si us ensenyaré una icona d'això que és bastant simpàtica, té relació al que hem parlat abans. A la Wikipedia, tot el que s'hi escriu doncs, ha de tenir una referència. No? I això doncs, que veieu aquí, aquest ninotet, que diu citation needed, que és en català està traduït si no, citació necessària o calen referències, doncs bé, una bona pràctica és que fins i tot si no esteu editant un article, però esteu veient un article i hi ha una afirmació que no té associada una referència, doncs intenteu afegir. En principi, tota afirmació que pugueu veure allà que no tingui una referència afegida, el que s'hauria de fer és eliminar-la. Anem a ensenyar-vos, per exemple, el cas, doncs anem a mirar, per exemple, aquí no ha afegit una referència. Doncs, vinga, el que hi afegiré jo és aquesta plantilleta, citació necessària. Exacte. S'ha triat, encara que la citació necessària no sona molt, potser, natural en català, doncs s'ha triat també per compatibilitat amb la versió en anglès, que era fàcil d'això.
text en la cita, en la citació, i es pot ficar més detalls, no? Els moluscos. I podem posar la data, 2021, avui som el dia... Ai, quin dia som avui? Avui som el dia 6, no? No sé, ja on visc, sí. I ja està. Clac. I veieu que automàticament m'ha creat això. Molt bé. Però segurament, veus, teniu aquí, això és molt important, això quan es crea aquí no es veu tant, però automàticament... Ups, perdoneu. Quan es crea això, el que fa automàticament també en altres... això ho marca aquestes pàgines i llavors afegeixen en certes categories i això permet llavors als administradors, a la gent que fa programa de Wikipedia, detectar-les i llavors, si a vegades un cop a l'any, per exemple, doncs es fa una quinzena, un cop o dos cops a l'any, es fa una quinzena de qualitat, el que fa permet és gent intentar millorar tot això, intentar trobar aquelles coses on falten citacions i afegir-les, no? El mateix, també, hi ha un dia, que és un dia, per exemple, amb molt èmfasi dels bibliotecaris, doncs que demanar-los que facin referència, etcètera. Doncs on ja veieu, hi ha molt de marge en poder millorar la Wikipedia. I això també us encoratjo que si veieu algun text que li falta alguna cosa, doncs que hi afegeu una referència. Una referència o, si no, en defecte, afegiu una nota d'aquest tipus. Molt bé. Anem a ensenyar-vos ja cap al final, més o menys, de la sessió. Intentaré ensenyar-vos ja ràpidament una miqueta. Hi hauria moltes coses per parlar, però es farien molt més complexes. Us intentaré parlar una miqueta de Wikidata, que és una cosa que comentàvem també per ocupar la sessió. Fixeu-vos en aquesta, això del gatet, no? Aquesta plantilla que tenim aquí, infotaula Serviu, no? Anem aquí, podem modificar, i aquí tenim algunes coses que s'han afegides, no? Bé, estat, domesticat, imatge, no sé què, ok. Hi ha totes aquestes coses, una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set, no? Però si mirem aquí, aquí hi ha molta més cosa, no que sí? De fet, hi ha moltes coses que només set. Com és que hi ha molta més informació que no? Doncs el que passa és que moltes infotaules que podeu trobar a diferents llocs, no en totes, a veure, en aquest cas m'estaré una mica arriscant, que sigui on sigui, sempre. El que passa, aquí per exemple, perdoneu que valent, ops, aquesta és una plantilla que es diu Infotaula Organització, però si us hi fixeu, no té dins les coses que estan apareixent aquí. Què està passant? Què està passant? I veus, aquí hi ha un munt d'informació, presidència, premis i tot això. D'on està sortint aquesta informació que no és evident aquí? No? Això és una de les preguntes que molta persona novella a Wikipedia està trobant-se. No? Abans, molta aquesta informació s'afegien les plantilletes i s'han aquí a Wikipedia. Doncs el que està passant és el mateix que similar al que passa amb Commons. No? Va arribar a un cert punt que es va veure que hi havia certes dades, certa informació, doncs que al final era el mateix en una llengua o en una altra, una versió lingüística de Wikipedia o en una altra, no? I que potser no era necessari doncs, tenir-ho, replicar-ho d'un altre, no? Perquè no com per mantenir-ho un problema. I això és especialment problemàtic en Wikipèdies petites o de llengües minoritzades. No? Doncs es va crear un altre projecte que es diu Wikidata, que precisament el que fa és emmagatzemar tota aquesta informació, no? Aquestes comunes. Normalment són dades factuals, no? Creacions, tipus, etcètera. Aquí veiem aquestes coses. Però aquestes coses queden guardades allà, en Wikidata, no? I això Wikidata, doncs, on és? Doncs bé, bàsicament, doncs hi ha un enllaç. Si mirem aquí a l'esquerra, anem aquí a la mena Wikidata, hi ha una vinculació entre l'article aquí amb un codi particular. Potser no ho veieu bé, però és una cosa, si vinguem aquí, sempre veieu, permeteu-me fer login, també aquí, opa, espera. Bàsicament, doncs, cada entrada
doncs té un codi unívoc, no importa la llengua, i llavors diferents explicacions, no? I aquí no es veu massa bé, ops, atenem. Al final de, és així, associat a aquest article, hi ha, per exemple, les diferents Viquipèdies on està enllaçat. Aquí veieu, per exemple, la Viquipèdia catalana, que dona la senyala perquè és la meva preferent, però en totes aquestes altres, no? Una cosa que no he explicat, potser ja el coneixeu segurament, tornem a aquell article, l'Institut d'Estudis Catalans, a l'esquerra, a la barra lateral, opa, aquí veieu tots els idiomes on aquesta versió es troba, no? Important, eh? Com cada versió lingüística no és necessàriament una traducció, sinó que possiblement també, que simplement és una versió que pot ser completament diferent, major, menor, etc. etc. No? Això es mantenia d'una forma manual, eh? Amb un codi especial i dos articles, i el que es va fer, inicialment, es va crear Wikidata doncs, per tenir-ho tot centralitzat aquí, totes les vinculacions de les diferents Wikipèdies, i a partir d'aquí el que es va fer no només és tenir aquesta vinculació dels diferents articles, diferents llengües, sinó que es va començar a tenir informació de, podríem dir, de diferents tipus. Aquí, per exemple, tenim això seria una miqueta d'ontologia. Aquells que potser són més tècnics a nivell de biologia computacional, precisament, doncs coneixeu bé el tema genontology, que serveix per classificar els productes gènics. Doncs aquí seria per classificar tot el coneixement en general que està vinculat a la Wikipedia, no? Aquí veiem què és això, logotips, imatges, coses com la fundació, etcètera, etcètera. O sigui, tota la informació es guarda aquí i llavors, automàticament, un cop s'afegeix una d'aquestes infotaules, hi apareix. Cal dir que una de les coses molt positives, la Wikipedia en català és una de les Wikipedias que podríem dir més pioneres en l'ús d'aquestes coses, en l'ús d'aquesta tecnologia en Wikidata. Altres Wikipedias, com per exemple l'anglesa, sovint no ho té. Sovint, tot i que, veieu, aquí no hi ha el mateix. Per qüestions comunitàries vàries, perquè cada Wikipedia és la seva pròpia comunitat, no totes, tot i poder tenir el potencial de persones per poder fer-ho, no totes han optat per poder tenir això. Canvi en català, doncs, per la comunitat va decidir que sí, que volia tenir aquesta informació, doncs, perquè permetia al lector tenir moltes més dades i poder accedir doncs, a moltes coses. Però què? Com a contrapartida, la problemàtica és que, clar, molta de la informació que abans només era a la Wikipedia, doncs ara està en un altre lloc. I per les persones novelles, doncs, això pot ser problemàtic. Per arribar-hi, com he dit, vas aquí i pots accedir directament a Wikidata. Cosa que no he mencionat. En principi, això no era així abans, però ja fa molts anys, quan tu crees un compte a la Wikipedia, per exemple, la Wikipedia en català, el mateix compte et servirà tant per a Commons com per la Wikidata com per a qualsevol altra versió lingüística de Wikipedia i altres projectes que existeixen. I bé, aquesta seria una miqueta el gruix més important del que hi ha. Ara us ensenyo alguna curiositat, addicional més. Una cosa que, per exemple, pot ser útil, segurament a vosaltres, encara que esteu començant, no us ho recomano, però un cop tingueu una miqueta més de destresa i tot això, que ajuda molt és una eina de traducció. La Wikipedia doncs, té, no hauria de ser així a vegades, però hi ha una eina de traducció. Sovint doncs, es troba a circumstàncies en què en anglès o en una altra llengua la cosa està, ja hi ha un article i potser està prou bé, doncs podeu optar per traduir-ho. Doncs, per exemple, doncs, mira, veiem, per exemple, en català, en anglès, per exemple, doncs mira, aquí veiem... ja existeix en català. Doncs mira, aquí té un mal cas, no? Nova traducció. Doncs aquí, a la Catalunya, no sé, podem buscar algun exemple. Va, estic trobant pocs casos. Aquí veieu, ho esteu veient que estic fent, no? Buscant això, i manca català, aquest noi, estic tenint mala sort. Espera. Bueno, us ensenyaré un cas que teniu un. Per exemple, aquest és un que estava fent. És un formatge romanès. Cliqueu aquí i us dona una interfície on podeu començar a traduir. Clac, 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 cliqueu aquí. I està. Llavors podeu corregir-ho i anar amb això. Això us ho facilita una miqueta, això. Va servir un sistema de traducció automàtic, en el cas de la Pertium, però també pot utilitzar-se molts més. I un cop ho teniu, ho podeu publicar. Podeu publicar directament a la pàgina principal o, molt millor,
podeu posar com a esborrany personal. Per exemple, aquí publicaria aquí, això és el que recomano a vosaltres, podeu afegir aquesta eina i llavors, per exemple, publicar. Això, en tot cas, sobretot quan comenceu, molta gent no diu que millor no fer traduccions automàtiques perquè van donar molts errors. Molt bé, això ha estat una cosa, una curiositat perquè ho veiéssiu. Trobar coses. Per trobar coses a Wikipedia, en principi, més que servir a Google, podeu fer servir aquesta eina d'aquí. Per exemple, ara, per acabar, us voldria recomanar, hi ha un projecte que es diu Bioinformàtica, que és el que hem posat aquesta informació, aquí. Si es fiques aquí, a més, per defecte, busca les pàgines principals. Si voleu buscar pàgines de projecte, podeu triar des d'aquí, tot això. I, per exemple, aquí, va, ja surt automàticament. Si no sortís automàticament, teniu aquestes cerques avançades i principals tenen articles acadèmics. Perdona, els articles enciclopèdics. La resta són qüestions de coordinació, plantilles, etcètera. Això és molt avançat. En tot cas, permeteu-me ensenyar-vos el Wikiprojecte Bioinformàtica. I aquí podeu, aquí és el que hem fet de comentar potser en Roderic al benici de la sessió. Tenim una miqueta d'articles que volem millorar, etcètera, etcètera, però també hem tingut una miqueta de cura de posar una miqueta de coses a tenir present. O sigui, si teniu l'ocasió, us l'enganxo, que és un bon lloc, encara que no us interessa la bioinformàtica o no vulgueu descriure això, doncs hem tingut una miqueta... hem posat diferents coses que poden servir per poder editar. I si us sembla bé, com que crec que estic tenint diferents preguntes, jo ja ho deixaria aquí, podria explicar moltes coses, no sé què, però per no això, doncs intentaríem ja obrir el torn de paraules, si us sembla, no? Tenim una paraula, sé que m'heu preguntat al chat, si voleu ara podeu començar a demanar per la maneta, així, i posem que comenci a parlar en Pere. Tenim en Pere Casanelles, té una pregunta. No sé si he de donar-li jo permisos o els donaràs d'algú altre. No sé com funciona, a veure. Si des de... Hola, hola. No sé si cal que et donin permisos. Pere, pot donar permisos en Pere? A veure si des de l'institut podem donar permisos. Jo no sé. Tinc clar com poder fer-ho. Si no, pel... No? Sento, si no, Pere, no sé si algun company de l'institut pot donar. Deixa'm posar... No? Deixa'm preguntar a l'institut. Per donar permisos. Si veiéssim que en un minutet no podeu, jo ja us escriviu pel xat i ho faríem. Pere i després Núria. Sí, soc panelista, però no... Crec que en Roderic també, però no sé com poder. Jo no puc, eh? No pots, no? O estic escrivint a veure si el... Bé, mentre vaig responent alguna cosa... Toni, què et passa? Per donar veu a alguna persona, és possible? Ah, sí, vaig. Sí, sí. Pere Casanelles, voy. Sí, Pere i després Núria. Pere, posa en mute. Val. Se'm sent ara? Sí. Val. Bueno, de fet, ho he escrit en el xat, eh? És, sí. Ja havia fet, ja he creat algun article i el problema que m'havia trobat és que les plantilles, és a dir, com s'han de fer servir les plantilles? Jo no sé quines plantilles existeixen. Si no em surt una llista de plantilles per triar, fora de les que tu ens has esmentat, no les trobaré mai. Sí, és molt bona pregunta. Sí. No és una pregunta trivial. De fet, si no m'equivoco, si us cerqueu plantilles, mira, aquest seria un exemple, o recomanacions, mira, aquí hem intentat posar algunes d'aquestes coses, però possiblement aquesta cosa de les plantilles...
Ah, l'article de comú un article segurament no és aquí. Mira, això ho afegirem. Hi ha un llistat, segurament, plantilles. Anem a buscar-ho per aquí, per fer-ho una miqueta més. Mira, Wikipedia plantilles. Aquí hi ha un totxo, una miqueta, de diferents tipus de plantilles. Això és una miqueta detallada. Hi ha diferents tipus de plantilles. Algunes són pel que fa als articles. I una cosa que no he explicat, però ja no hi ha més de temps, també són els usuaris. També, veus? Plantilles de navegació, infotaules, que és això que us hem llançat aquí. Hi ha qüestions de llicència, de manteniment, etcètera, etcètera, no? Per a vosaltres, segurament, les importants seria aquestes, potser jo posaria infotaules i manteniment, o també per citar les fonts. Les infotaules és això que sortia a la dreta i, de fet, la immensa majoria de plantilles avui en dia, una cosa bona, és que es diu infotaula. Crec que la majoria, si tu poses infotaula, enrere, el meu exemple, si tu escrius, poses plantilla, infotaula, segurament ja et funcionarà en molts casos. Aquest és un mal cas, això de proves, perquè no s'ha associat a Wikidata, però, per exemple, si poses aquí plantilla, info, taula, clac, directament ja t'agafarà, ok? Sí, la major part de plantilles més importants són aquestes. Llavors hi ha altres plantilletes més punyoteres, que és el que hem dit, són de manteniment, no? El que us he ensenyat abans, no? Citation needed, si voleu posar alguna plantilla que falten referències, doncs bé, és anar aquí, us he dit, no? Busca aquesta pàgina que es diu Wikipedia plantilles i anar navegant. D'acord. Un dels problemes que tenim a vegades a Wikipedia és que hi ha moltes pàgines d'ajuda, però no estan tan mantingudes com podria ser, no? Però bé. Molt bé. Gràcies. Ah, tu. A veure, ara, Núria, també? Si pot ser. Núria, pots fer un talk mute? Ara, crec. Sí. Hola. Hola. Hola, què tal? Molt bé. Seguim per aquí. Qui comprova o t'assegura que el que tu estàs publicant o el que hi ha a la Wikipedia sigui correcte? Molt bé. No he fet molt d'èmfasi en tot el tema de història de Wikipedia, però bé, el principi és que la Wikipedia, un dels principis fonamentals, és que és un recurs, una enciclopèdia, on tothom pot editar. Okay? O sigui que no hi ha una restricció de qui pot editar tothom. Als inicis, de fet, hi va haver un projecte que, a part d'en Jim Wells, el seu company en aquell moment, va crear el Citizendium, que en principi no era tothom, sinó que només era un grup de persones, tot i que era obert, lliure, només a certes persones podien fer-ho. Wikipedia va agafar la visió, podríem dir, més radical de permetre a tothom fer-ho i al final va ser el que va triomfar, no? Llavors, la pregunta, com se garanteix que l'exercici està bé? Doncs bé, un dels punts forts precisament és demanant, exigint i que hi hagi una referència. Okay? Que si no hi ha una referència, tot això és susceptible que sigui eliminat per un administrador. Però clar, òbviament, el punt feble aquí és la feina d'administració, és la feina de revisió. Però en principi, en la gran part dels casos, doncs, no hi ha abusos. Hi ha hagut abusos, hi ha alguns exemples que hi ha hagut, però com que hi ha molta gent mirant-ho, hi ha una gran feina, una excel·lent feina dels administradors, que la cala d'això, doncs aquesta feina, aquesta gent és el que està mantenint que aquestes coses no passin. Òbviament no és infal·lible. Per exemple, segurament haureu vist que malauradament a vegades en les xarxes socials hi ha gent que fa la brometa doncs de canviar alguna cosa, canviar alguna foto, canviar una referència, i en un interval de temps, fins que passa algun administrador o algú ho troba, doncs allò està malament. Sí? Per això, també us he de dir, no? Com a persones crítiques, sobretot si sou de l'àmbit de la ciència, de l'educació i tot això, doncs a Wikipedia, doncs bé, és el lloc inicial on cerca la informació i, sobretot, és un lloc és un repositori de referències, on llavors podeu endinsar-vos més i contrastar-ho, etc. No sé si t'has respost, Núria. Sí, molt bé. Moltes gràcies, Toni. Sí. Algú més? A veure, deixa'm mirar. Permeteu-me mirar si algú no vol parlar. Permeteu-me mirar el xat. Així. Perfecte. Sí. Bé, això de les revisions ja ho he dit. Com hem ensenyat abans, tot el que passa a la Wikipedia és públic. Tot està passant en aquest moment, si ni el que hem dit recent, tot el que està passant és públic, per tant, tothom ho pot veure i ho veuen els administradors.
hi ha mecanismes també que sobretot tenen els administradors per saber què està passant. Per exemple, una cosa, vosaltres si editeu, sobretot al principi, si afegeu enllaços i coses, també la interfície us demanarà més confirmacions. O sigui que serà molt més pesada. Com que no teniu, per exemple, el nombre d'edicions fet, segurament doncs, no us ho permetrà tan fàcil com l'altre. També els administradors, la comunitat, etiqueta els usuaris. En principi, etiqueta no vol dir que tots així, sinó que els usuaris que porten un mínim d'edicions tenen un cert temps, en principi són usuaris que es diuen patrullats. O sigui que, en principi, doncs, ja es confia en ells i no se'ls estan mirant, per dir-ho així. No? Al mateix temps, per exemple, aquí veieu això, les que són adreces IP també són susceptibles de ser mirant, de ser coses que miraran més els administradors. No? També, a nivell automàtic, hi ha sistemes d'intel·ligència artificial que van avisant d'aquestes coses. Eh? Hi ha interfícies que tenen els administradors que permeten veure quina, segons el que han escrit, que puc ser més susceptible de ser vandalisme o no, etcètera, etcètera. Si s'eliminen molts continguts de cop, per exemple, mira, aquestes coses, doncs mira, potser no, s'hauria de mirar doncs, que potser s'ha eliminat un munt d'obtets, podria dir que pot ser vandalisme, llavors crearia alarmes, no? Com tot, al final són coses que hi ha eines que hi ajuden, però al final també depenem molt de la gran feina dels administradors, no? I per això és molt important doncs, que com hi hagi més editors i editors també conscienciats amb això. Permeteu-me mirar més exemples, no sé si he respost tot això. A part de les pàgines enciclopèdiques, com ja heu vist, també hi ha les pàgines, altres pàgines, les pàgines de prova. Aquí veieu també les pàgines d'usuari, aquesta és la meva pàgina d'usuari, etcètera, etcètera. En cap cas, tot i que aquí no seria enciclopèdica, en cap cas el que heu de fer és modificar la pàgina d'usuari d'algú altre. Si volguéssiu debatre amb algú altre, doncs potser, en el cas, no ho feu, anem a mirar amb mi, sí, amb mi podeu parlar amb mi. Però, per exemple, anem aquí, sota la pàgina, podeu anar a la pàgina de discussió i fer-li una pregunta. Sí. Hola, no sé què. En principi, les preguntes intenteu fer-les més a la taverna, però si hi hagués alguna qüestió que vulgueu fer personalment a la persona, podeu fer allà. Una altra opció, també, d'interacció és, per exemple, anar a les pàgines de discussió. Això no es fan servir tant, però clar, en principi, si hi ha un debat sobre una temàtica, hi ha pàgines de discussió on tu pots escriure-hi. Això no seria enciclopèdia de dir, no estic d'acord amb no sé què. O sigui, també és una possibilitat de poder fer coses, no? Són els llocs de debat que tenen la plataforma, no? Sobre traduir l'article, jo us he dit que com a novells no us ho recomano. En principi, això traduir l'article està com a contribució, està a la zona de contribucions. Però si sou novells, no us sortirà automàticament, sinó que haureu de canviar les preferències. Vaig ràpid, us ensenyo ràpid. Ai, contribucions, traduccions, però pot ser que no ho sigui i hagueu d'anar aquí. Hi ha qüestions, referències, i si no estava aquí automàtic, no sé si surt traducció de contingut. Està al final de tot. Vull dir, això ho feu servir quan ja tingueu experiència de Wikipedia i quan domineu realment la traducció. Com sabeu, traduir d'una llengua a una altra no només és traducció automàtica, sinó també s'han de respectar uns estils, etcètera, etcètera. No? Molt bé, vaig mirant més. Tinc una pregunta d'Anna Maria, si vol, si li podeu donar veu. Sé que hi ha altres preguntes en el xat, però podeu donar veu a Anna Maria. Hola? El mute, treu-te el mute. Ara sí? Sí. Hola, Toni, moltes gràcies. Mira, crec que al final ja me l'havies contestat, se m'havia oblidat baixar la mà. Era, clar, si quan faig una correcció o algú em fa alguna correcció, com
com aquesta persona, com l'editor personal, rebre o no un feedback. Però crec que ja me l'has contestat en això de la discussió. Sí. Sempre que fem una correcció, hauríem de fer això, no? D'avisar-li a l'editor original. No, bueno, no, depèn de la... A veure, si la modificació és substancial, vull dir, si estem canviant molt l'article, de fet, abans de fer la modificació en si, és bona pràctica. Això són qüestions d'etiqueta, eh? És bona pràctica poder comentar-lo de la pàgina de discussió, ok? I també amb les diferents referències a tot això. Si és una qüestió menor, no. Si és afegir una referència, afegir noves temes, no hi ha problema. Val. I tampoc s'ha de demanar cap autorització a l'editor original. No, menys. Aquí tothom, un dels lemes de la Wikipedia també és que sigues valent, també, eh? També que t'engressis a fer-ho, eh? Si hi ha bona fe i tot això, no hi haurà cap problema. Abans d'ensenyar, al principi... Perfecte, moltes gràcies. A tu. Adéu. Hi ha la pàgina de seguiment. Aquells articles que us interessin i veieu que poden ser temes que us interessin o han editat, ja automàticament quan els editeus queden en seguiment. Però també, si hi ha qüestions, jo què sé, el que hem vist abans sobre GAT, tenim el GAT aquí, i no sé si la tinc a la llista de seguiment, teniu aquesta, veus? Teniu aquesta estrelleta, la cliquem aquí, i ara a partir d'aquest moment tindrà el GAT a la llista de seguiment. Eh? I sempre que vagi aquesta llisteta, podré veure els casos, els canvis que hi ha hagut en GAT. No? Aquí veieu que tinc diferents coses, etcètera. Però és important, eh? Si teniu un interès particular sobre algunes pàgines i voleu veure què està fent altra gent, doncs és una cosa que podeu fer. A veure, vaig mirant altres coses, no? En Gerard, no? Com passem d'un article de proves a la Wikipedia? Això, ràpidament, aquí tenim aquí proves. Un cop ho tingueu tot prou bé, doncs el que hauria de fer, doncs anem aquí, anem, obrem una altra pestanyeta. En el cas que sigui és vaquita, eh? Aquest és un mal cas. Faríem aquí vaquita, clico aquí, clico a crea, i tan fàcilment control alt, control C, control V. Ja està. Tan fàcil. Copiem i enganxem. Un cop tenim això, ja està. No sé si hi ha algunes altres formes de fer-ho, però aquesta és la forma més fàcil de fer-ho. Eh? Amb el traductor també hi ha una forma de fer-ho, etcètera, però és el més fàcil. Tu treballes el que vulguis així. És una bona pràctica, eh? Perquè fer articles, fer-los bé, et fiques una estoneta, els treballs a la pàgina de proves i un cop ho tens, des de la URL poses el nom de l'article, ho enganxes i ja està. Si es vol col·laborar amb altres persones, si ho feu entre diferents persones, doncs simplement, jo també, al final, la pàgina de proves no deixa és pública. O sigui, si teniu un mutu acord, simplement que algú entri vagi a la teva pàgina de proves, ho canvia allà i ja està. I quan ho tingueu clar, doncs simplement ho enganxeu allà. O sigui que no hi ha cap problema. Sí. A mesura que tingueu més experiència, ho tingueu més clar, potser ja podeu directament fer-ho l'article final. Però bé, com que a vegades estic una estona, no estava tot acabat, doncs caldria posar-hi plantilles, o sigui que millor fer-ho a proves, quan està així, i llavors passar-ho. Molt bé, més preguntes. Si creem una pàgina d'un personatge, per exemple, podem crear també la seva versió en espanyol, en anglès, etc. Un personatge, què vol dir, Enric? Vol dir una biografia? O vol dir alguna altra cosa. Si és una biografia, aquí hi ha una qüestió que no hem tingut temps de parlar, és la qüestió d'admissibilitat. Eh? L'enllaç que us he passat de bioinformàtica, aquí dalt, torno a enganxar, tenim al final dels enllaços, he enganxat una qüestió que seria d'admissibilitat, no? Quines persones poden ser en la Wikipedia, no? Doncs bé, hi ha diferents criteris. El principi és que ha de tenir uns criteris d'admissibilitat que els passin, no? No pot ser tothom. En aquest enllaç, per exemple, poso, doncs, normalment, l'àmbit científic, doncs, haurien de ser persones doncs, que estan en uns registres d'autoritat. Hi ha diferents registres d'autoritat, com poden ser
no sé, el càmping, aquí la Biblioteca Nacional, etcètera, etcètera, que també apareguin en mitjans generalistes de prou importància, tot això. Què passa? Al final, cada comunitat, cada Wikipedia és una comunitat per si mateix, els criteris d'admissibilitat no necessàriament són els mateixos d'una comunitat en una altra, no? Per exemple, un científic català, doncs, que potser té una entrada al càmping, i una entrevista doncs, a un mitjà del país, doncs aquesta persona doncs, sí, segurament té molts punts de ser a la Wikipedia. Però que pugui ser la Wikipedia en anglès, doncs és un mica més pelut. Doncs, segurament hauria d'haver aparegut a un mitjà generalista en llengua anglesa, prou important, ser New York Times, Washington Post o algun equivalent, tot això. I bé, o potser altres coses com premis que són d'àmbit internacional, etcètera, etcètera. Normalment, en l'àmbit de persones de l'àmbit català no parlant, dels països catalans, doncs, s'ha de dir que pedia català i també la castellana, doncs, no costuma ser molt problemàtic quan ja es consideren aquests criteris, però en anglès, doncs podríem dir que hi ha uns criteris de més mèrits, no? Però bé, això tampoc no és hi ha molta casuística en tot això, no? I ja donaria per tot una explicació molt llarga. Permeteu-me mirar si crec que no hi ha més preguntes. Si no hi ha cap més pregunta, sigui escrita o oral, ho deixaríem aquí. Si tinguéssiu cap qüestió, doncs bé, simplement doncs, podeu... No sé, suposo que us enviaran també un tema de alguna enquesta, alguna cosa sobre com era la sessió, si estiguéssiu interessats de... més avançats, doncs sovint hi ha moltes activitats que es donen a terme a nivell equipadista. Ja, si us fixeu, a la barra lateral hi ha una cosa que es diu agenda d'actes. Sovint hi ha moltes coses que estan passant, doncs hi ha trobades, hi ha tallers, etcètera, etcètera. Doncs és una forma també doncs, com podeu interaccionar amb altres companys no? que estan fent formació com jo ara mateix. No? I si no, doncs podeu contactar-me jo us diria ara, o per la forma wikipedista, a l'usuari Tony Air, a la discussió, em podeu contactar directament, a la discussió. En defecte, també hi ha l'opció enviar un missatge electrònic d'usuari, aquí veieu, a l'esquerra, que permeto així, o si no, us passo la meva adreça electrònica aquí mateix, al xat. I... això seria tot per avui. Si no hi ha cap més preguntes, ho farem aquí i espero que hàgiu passat una bona vetllada i que amb això ja pugueu endinsar-vos i perdre una miqueta de por a la Wikipedia. I a poder editar entre tots cada dia més. Doncs, moltes gràcies.